Bé, primer de tot és la carta apostòlica que el papa Benet XVI fa servir per convocar l'any de la fe i com a tal dona les pistes per fer aquest camí de la fe. I el document, la carta apostòlica, ens convida a fer dues experiències, jo crec, molt importants. Recordar la teva fe, les teves arrels, per exemple, el dia del teu bateig, recordar els teus pares, els teus padrins, les experiències de cadascú que ha tingut i després fer-la en companyia dels altres, fer-ho amb la teva comunitat, on allà també pots ajudar-te per aprofundir la teva fe. Hi ha una referència també interessant que és el d'estudiar la fe. A vegades també fem molts cursets avui, fem molts màsters, doncs el papa també ens convida que els cristians avui hem d'estar preparats i hem de llegir una miqueta més i estudiar, llegir el Concili Vaticà II, els documents del Concili Vaticà II, doncs perquè també aquest any es celebra el 50 aniversari, o el Catecisme de l'Església Catòlica, que se celebra enguany també el 20è aniversari. Bé, recuperar aquelles referències que ens poden ajudar a aprofundir la nostra fe i, sens dubte, no podria ser d'una altra manera, llegir una mica més la paraula de Déu. Allà trobarem, com diu el papa, referint-se al Concili Vaticà II, però ben segur que també ho podria dir de la paraula de Déu. És la nostra brúixola per caminar en el camí de la fe. La parròquia és una eina molt important en aquest camí de la fe. Primer per les celebracions. El diumenge, viure'l amb intensitat, preparar bé la celebració, participar personalment, ben dinàmicament. És el lloc, per exemple, que el papa ens convida a donar-li importància especialment al credo, quan el llegim, com si el rebéssim cada diumenge per viure'l durant la setmana en el nostre dia a dia. Però hi ha moltes eines a la parròquia també, quan ens proposa el rector, per exemple, o el vicari, que podem fer una trobada, una reunió de catequesis, una reunió per aprofundir la nostra fe, aprofitar-ho. Tenim poques eines per poder-lo fer i ens hem d'aprofitar del que la parròquia ens ofereix. I especialment crec que la carta en parla de l'amor, de la caritat. I concretament aquí a la parròquia en teniu una referència molt important que és Càritas, una activitat ben generosa, ben activa, una fe que s'ha de demostrar amb les obres, que són les coordenades, una de les coordenades que ens presenta el papa amb aquesta carta apostòlica Porta Fidei, la coordenada de la fe, coordenada de les obres, perquè surti el nostre camí la paràbola de la fe. Ens sembla que podria ser molt bé aquesta aportació també i aquesta capçalera, benvingut. Gràcies. Jo volia fer-vos veure això, que la fe cristiana és una cosa complexa, que cal donar-li contingut i que un instrument que ens pot ajudar és el catecisme de l'Església Catòlica. Poden haver-hi d'altres. El papa, la Porta Fidei, proposa que estudia el Vaticà II, treballa el catecisme de l'Església Catòlica, però no diu la paraula de Déu. L'últim sínode ja va sortir sobre la paraula de Déu, ja va haver-hi l'exhortació al Verbum Domini i tot el que heu fet. El catecisme s'inspira en la paraula de Déu, en la tradició,
com al llarg de la història la vida cristiana ha anat llegint aquesta paraula de Déu i el magisteri. Però el nostre punt de referència primer és la paraula de Déu. D'aquesta idea, cada vegada, com que el papa actual és un dels redactors, era el que va fer de coordinador del catecisme, i cada vegada més el va proposant com un llibre en si, com un punt de referència. I per això tant l'any de la fe i la insistència en estudieu o aprofundiu o tingueu com a punt de referència aquest llibre. Un element de referència perquè en cada lloc es fes una adaptació segons l'edat i circumstàncies. És a dir, el contingut de la fe, tot i ser la mateixa, no és el mateix per un nen, que per un adolescent, que per un jove, que per una persona gran. I no és el mateix viure la fe a Europa, que a l'Àfrica, que a l'Àsia, que a Amèrica del Nord o Amèrica del Sud o Oceania. Perquè els problemes són diferents, perquè les circumstàncies són diferents. Conèixer, celebrar, viure i pregar corresponen a les 4 parts que té el catecisme de l'Església Catòlica. La fe confessada, el credo, la fe celebrada, els sagraments, la fe testimoniada o viscuda, els manaments, la fe pregada, el Pare Nostre. Aquestes 4 potes fonamentals de la nostra vida cristiana estan reflectides en el catecisme, en les 4 parts en les que està dividit. I ens ajuda, el catecisme, a conèixer més el que creiem, el credo, conèixer més el que celebrem, el sagrament, conèixer més el que vivim, la moral, els manaments, conèixer més el que preguem, amb l'element central que és el Pare Nostre, la pregària del Senyor. Perquè totes aquestes 4 potes tenen una dimensió d'existència de vida, però també tenen uns elements de coneixement. Però l'11 d'octubre del 62 es va obrir el Concili Vaticà II. I a l'any de la fe, aquest que ha convocat el Sant Pare, i del qual ja se us va parlar fa 15 dies, doncs el Sant Pare l'ha convocat aprofitant aquest esdeveniment i aquesta efemèride. I fins i tot, fins al punt que l'any de la fe va començar el dia 11 d'octubre. I algunes persones deien l'11 d'octubre, perquè a més caien dijous. Ja em diràs tu, com pot fer una cosa així tan sonada un dijous, l'11 d'octubre. No és que és el dia exacte que fa 50 anys es va obrir, es va inaugurar el Concili Vaticà II. És a dir, s'ha volgut fer una referència molt clara, no? Però és que, a més, jo aquí us he posat amb lletra cursiva i dins d'un requadre una cita que això ja ho va dir el papa Joan Pau II. Sento més que mai el deure d'indicar al concili com la gran gràcia de la qual l'Església s'ha beneficiat en el segle XX. Amb el concili se'ns ha ofert una brúixola segura per orientar-nos en el camí de la fe, en el camí d'aquest segle que comença. Eclesiologia de comunió.
som l'Església. Hi ha coses que ara ja les diem, no? Però esclar, hi ha un gran canvi. Fins aleshores, la manera d'entendre l'Església era primer com una societat perfecta. I a més, d'una forma piramidal extraordinària. Clar, entendre que l'Església és una comunió de tots entre nosaltres, dintre de la qual, evidentment, hi ha uns ministeris, certament, però que el primer és el poble de Déu. Això és bastant significatiu. És a dir, aquesta Constitució sobre l'Església Lumen Gentium, el primer capítol parla del poble de Déu. El primer capítol és que tots nosaltres som el cos de Crist, que és el poble de Déu. I després ja anirà especificant, i dins d'aquest poble de Déu, tal. La dignitat de tots els batejats. És a dir, allò que a nosaltres ens constitueix com a fills i filles de Déu, que és el bautisme. Això és el primer. Si una celebració litúrgica ajuda a que aquella persona, diguéssim, elevi el seu cor cap a Déu, en la lloança, cap amunt. Cap amunt és lloança i cap avall és santificació. Nosaltres lloem Déu i rebem de Déu la seva gràcia. Això és la litúrgia, amunt i avall. Si ho aconseguim, doncs vol dir que aquest és l'objectiu de la celebració litúrgica. Que els homes s'acostin, Déu s'acosta als homes perquè els homes estiguem més a prop de Déu. Que han sortit aquests dies molts llibres, molts, però us en dic només 2 senzillets. Aquest és de la col·lecció Emaús del Centre de Pastoral Litúrgica, es titula Concili Vaticà II, una crida de futur, i a més de la cronologia, els documents, una petita història del concili que fa el Joaquim Gomis, hi ha una selecció de textos interessants i també el testimoni d'alguns personatges que van viure el concili, ja es veu que és molt senzillet. I l'altre, bé, de fet no és nou, ja fa uns anyets que està publicat, però ara té una actualitat nova, és de l'any 2004. Concili Vaticà II, història, síntesi i recepció. Això és d'editorial Claret. És d'un autor francès, però està traduït al català i és boníssim. Està molt bé, molt bé, perquè fa un resum molt bo d'on ve el Concili Vaticà II, del previ, de com va ser la celebració del concili i un resum dels 4 grans temes que són, ja ho he dit, l'Església, la paraula de Déu, la litúrgia i la relació amb el món.